Tornem amb noves recomanacions, però aquest cop amb una mica més de ritme. Vols fer música però no saps com començar? Et recomanem 7 aplicacions amb les que pots fer música des del mòbil. Si és la primera vegada que fas música, et recomanem Drum Pad Machine. En aquesta aplicació pots crear peces musicals prement diferents quadrats de colors, anomenats pads en la pantalla. Cada pad té un so ja creat, d'estils hip-hop, rap, techno. La improvisació a l'hora de manejar-la fa que sense tenir massa coneixements de creació de cançons siguem capaces d'avançar de manera ràpida i fluida. Loop Station Looper és un sistema multipista en el qual anem gravant els sons externs que emetem i que són enregistrats pel micròfon del telèfon, generant loops. Poden ser fragments realitzats de la nostra veu o per altres instruments. La versió gratuïta permet doblar pistes, controlar el volum de cada loop, sincronitzar-lo amb el metrònom i guardar-les. BandLab és un editor multipista molt fàcil d'utilitzar, que permet gravar, editar i remesclar melodies. Pots afegir efectes, ritmes, loops, veus. A més, també és una xarxa social on pots conèixer gent com tu que vol fer música. Punts negatius? No és 100% gratuïta. Music Maker Jam és un petit estudi d'enregistrament de 8 pistes, en les quals podem barrejar diferents loops, petits fragments de sons, que estan organitzats per gèneres musicals, i dins de cadascun disposem de diferents instruments virtuals. Punts negatius: l'accés a determinats continguts és de pagament. També existeixen altres aplicacions com N-Track Studio o Music Studio Lite. Poden ser útils per a crear produccions musicals de més qualitat. Punts en contra: tenen anuncis i compres integrades, i moltes de les seves funcions estan deshabilitades en la versió gratuïta. Malauradament, la majoria d'aquestes propostes no són 100% obertes. És per això que si prefereixes no utilitzar el mòbil et recomanem LMMS o Audacity, eines lliures i accessibles per fer música des de l'ordinador. Esperem que el recull t'hagi servit i que comencis a fer les teves pròpies bases, ritmes, loops, el que sigui, i que t'endinsis a poc en el món de la música.